Molt bé, doncs soc la Francesca Peiró, soc catedràtica d'electrònica i treballo al Departament d'Enginyeria Biomèdica i Electrònica. De fet, soc la directora del departament i la meva temàtica de treball és la microscòpia electrònica de transmissió, és a dir, utilitzar la microscopia electrònica per veure els materials a la nanoscala, de fet, els materials amb la resolució atòmica, i d'aquesta manera podem entendre la seva funcionalitat i correlacionar-ho amb les seves propietats que volem aprofitar per fer una funció, com per exemple emetre llum o materials per energia. Doncs si penso en un format en línia o en un format presencial, crec que m'agrada molt la presencialitat perquè dona un contacte amb les persones que és molt enriquidor. Aleshores, aquest format a mi m'omple, m'agrada molt més tenir les persones a prop. Sobretot a l'època de la pandèmia vam haver de fer algunes activitats en línia i quan compares és molt més satisfactori fer-lo presencialment. En quant a rangs d'edat, això sí que és difícil de seleccionar perquè cada rang d'edat té les seves avantatges. Les persones grans tenen moltíssim interès i t'escolten perquè volen aprendre, perquè estan en una etapa de la vida que volen aprendre coses noves i la gent jove, els nens i nenes a les escoles, tenen una curiositat que també et fa reviure, et fa una mica despertar l'interès per la divulgació. Per tant, és difícil triar. Crec que és una ciència que està molt íntimament lligada a problemàtiques que afecten a les persones directament, com per exemple, com pot ser la salut, com pot ser l'utilització de nanotecnologia en teixits, com pot ser temàtiques lligades al món de l'energia. Són aplicacions molt variades, però que alhora connecten molt amb reptes reals de la societat, reptes que són molt a prop del dia a dia de les persones, el no cremar-se amb el sol, aquest tipus de coses que és fàcil, fa més fàcil potser connectar que altres ciències que queden una mica més allunyades del dia a dia. Doncs quan treballem en aquest projecte Nanoinventum, sempre els nens i nenes estan molt preocupades per el tipus de materials que poden fer servir, per si allò té un sentit o no. Sempre es plantegen la viabilitat de les coses, tot i que sembla una problemàtica que no els pertoca encara per edat, la viabilitat per ells és molt important. Però una anècdota va ser que vaig estar en un col·le i em van preguntar: tu et quedaràs després del pati? I em va sobtar aquesta pregunta, dic, sí, perquè farem aquesta altra activitat. Diu, ostres, que bé, així no farem anglès. O sigui, va ser una mica, va ser anecdòtic. Doncs, diguem-ne que he trobat persones que m'han ajudat molt, però també sí, he trobat persones que d'alguna manera dificulten la feina. Crec que no conscientment, però sí, notes que de vegades, per exemple, en algunes reunions de treball, la teva opinió no es valora tant com la dels teus companys masculins. Costa de vegades més fer arribar, a mesura que puges en la progressió acadèmica, costa fer arribar més el missatge quan més amunt, si ets dona. Però també és cert que a mesura que tu et fas més gran, d'alguna manera això va costant menys. Suposo que per una banda perquè et veuen amb una mica més d'autoritat, però per l'altra també perquè has guanyat experiència, perquè has guanyat reconeixement, i aleshores aquest reconeixement que t'has guanyat d'alguna manera fa que les altres persones també te'l reconeguin, aquesta experiència. Però sí, quan ets jove crec que és difícil, crec que és molt difícil.